estem. Com sempre, en una postura còmoda, acomoda-la com tu necessitis. Si necessites posar-te coixins, el que vulguis. Deixa les palmells de les mans cara amunt, recolzats en els genolls i tanques els ulls. Vas recollint els sentits cap a dins. Has portat la mirada cap a tu. I vas portant el focus de la teva atenció en la teva respiració. Escolta't respirar de forma natural. Observa com entra i surt l'aire a través de les fosses nasals i tot el recorregut de l'aire a través del teu cos. Observa com s'infla l'abdomen, com s'expandeix, com s'omplen els pulmons, com s'obren les costelles. I amb cada exhalació et buides, relaxes, deixes anar. Ves observant com està el teu cos, com sents la teva base, com equilibres el pes. Observa si hi ha tensions a alguna part del teu cos. Si et sents còmode. I observa com està la teva ment. Si està plena de pensaments o si està en calma. A poc a poc porta les mans al centre del teu pit, en Anjali Mudra. I et permets que la transparència, que la claredat, la veritat s'instaurin en tu. Et proposes ser honest, honesta amb tu mateixa.
i crear el teu dia a dia des d'aquesta veritat. I et proposes ser honest amb la pràctica. Relaxa a poc els braços, deixa les mans apoyades als genolls i baixes el cap. Deixa que el cap pesi. Mantens l'esquena recta. T'escolta respirar. Sents el pes del teu cap. Inhales i portes la barbeta cap a l'espatlla dreta. A l'exhalar tornes al centre i a l'inhalar la barbeta al costat esquerre. Exhales al centre, inhales, barbeta, espatlla dreta. Exhales per baixar al centre, inhales per portar la barbeta a l'espatlla esquerra. Unes quantes respiracions més al teu ritme. I un últim cop a cada costat. Des del centre, inhales per pujar el cap, portes la barbeta cap al cel. I sents com s'allarga el coll. Exhales i tornes barbeta cap al pit. Inhales per pujar, barbeta cap al cel. Exhales per baixar. I observa el recorregut del teu cap. Sense forçar cervicals. És la barbeta la que mana. Quan vas amunt, les dents es toquen. Sense apretar, sembla ben sutil. Inhales per tornar al centre i poquet a poquet fas cercles amb el cap. Fas tot el recorregut. Canvies el sentit.
En la propera inhalació acompanyes el cap a una posició neutra i poquet a poquet obres els ulls. Portes les mans sobre les espatlles, els colzes cap als costats i des d'aquí fas cercles amb les espatlles, cercles supergrans, moviments conscients. Canvia el sentit. I deixarem braços relaxats, les mans als genolls. Inhales, obres el pit i portes la barbeta cap al cel. I a l'exhalar, arrodoneixes, vas enrere. El pubis cap al melic. Inhales, obres el pit, espatlles enrere, barbeta al cel. Exhales per arrodonir tot el que puguis, vas endintre, un esternón. Al teu ritme. Observa la mobilitat de la teva columna. I donant-li amplitud al moviment. Un últim cop. Queda't al centre, puja braços amb un inhala. A l'exhalar te'n vas cap a la dreta i allarga sota la taula esquerra sense col·lapsar el costat dret. Inhala per pujar. Exhala per anar cap al costat esquerre sense col·lapsar-lo. Inhala al centre, tornem a repetir. Inhala per pujar. Exhala a l'esquerra. Inhales i puges i exhales, te'n vas a una torsió. Mà dreta empeny al terra, l'esquerra en el genoll i portes la mirada per sobre de la teva espatlla. Amb cada inhalació et vols allargar, vols créixer i amb cada exhalació et vols torsionar una miqueta més, amb suavitat. Inhales per tornar al centre, allargant els braços. I exhales per anar cap a l'altre costat. Continues creixent. Donant-li espai a la columna. Inhales per pujar. Exhales i relaxes els braços. Vale, anirem a posar-nos en 4 punts.
Recorda de deixar les mans a sota les espatlles, els dits índexs paral·lels, la resta de dits oberts cap als costats, genolls sota de les caderes, empenyes en el terra. Des d'aquí, inhala, arqueja l'esquena, els isquions ben amunt, la coroneta al cel, l'esternón cap endavant. Exhales i arrodoneixes. Inhala, obre el pit. Exhala, arrodoneja, empeny al terra i observa com a l'empeny al terra el moviment s'amplia. Tant com t'arreles, t'eleves. Una última respiració. Vale. Deixem l'esquena neutra i portem el braç dret cap endavant i el braç i la cama esquerra enrere, en una línia. Busca equilibrar el pes del teu cos entre la mà i el genoll i la cama, l'empeine que estan en el terra. Busca el centre de gravetat en el teu cos. I exhales, baixes. Inhales, vas al costat esquerre, allargues els braç i la cama. Busca aquesta línia. Busca equilibrar el pes. Observa les zones de contacte amb el terra. I exhales i baixes. Vale, tornem braç dret, cama esquerra. I des d'aquí obres el braç cap al costat dret, la cama cap al costat esquerre i mantens. Inhales per tornar a allargar-te i exhales per desfer. Inhales, allargues, braç esquerre, cama dreta i vas cap al costat, buscant l'equilibri i tornes a allargar-te endavant i exhales per baixar. Vale, vas a portar el peu esquerre en una línia amb la teva cama dreta i la mà dreta. Des d'aquí vas buscant amb el braç allargar-te amunt, obrir-te, la cadera cap endavant, ben oberta. Si caus no passa res. Sí, busca l'equilibri. I si pots, mires a la mà que tens elevada. Respira, control de la respiració a través del nas, de la respiració ujjayi, si la necessites. Intenta buscar un punt de comoditat en la postura. Inhala un cop més, aquí. I exhala per acompanyar-te a baixar. I aniràs a l'altre costat. Alinees tot el costat esquerre.
Com si volguessis disparar un arc, vas pujant el braç dret, intenta portar la cadera cap endavant. Poquet a poquet, exhalant, baixes. Vale, des d'aquí empens amb les mans, amb els peus i vas pujant a la nuca. Flexiona una cama, flexiona l'altra. Mou una mica caderes. A poc estabilitzes la postura, portant el pes cap als talons. Flexiona genolls si ho necessites, isquions cap amunt. Les aixelles que es volen mirar, el cap relaxat. Inhala i camina cap a les mans, a poc. Deixes els peus separats, l'amplada de les teves caderes i deixes el tronc relaxat cap endavant. Pots agafar-te els colzes si vols i deixa que el cap pengi, anant cap a un costat, cap a l'altre. Sent el coll super relaxat. Flexiona els genolls si ho necessites. I porta el pes cap endavant, cap a les puntetes dels dits, dels peus. Sense que s'elevin els talons. Però deixant tot el pes endavant. Relaxa braços, uns sutils moviments, si ho necessites. Flexiona una mica els genolls i amb la inhalació vas desenroscant l'esquena, vèrtebra a vèrtebra. I l'últim que puja és el cap. Ok, ens posem amb els peus junts, junta els dits grossos, separa una mica talons, activa les cames. Porta les mans al centre del teu pit. I des d'aquí inhales i puges braços amunt. Allargues ben amunt, però dona-li espai entre les espatlles i les orelles, portant les escàpules cap enrere, cap a baix. Neutralitza la pelvis. Tanca els ulls si vols. A poc portaràs el tronc cap al costat dret,
Mantens els braços estirats. Inhales per pujar. I exhala, porta cap al costat esquerre. Inhala per pujar. Mira un punt fixe davant teu en el terra i puges talons. Junta els turmells i mantens aquí l'equilibri. Observa si apareixen pensaments. Observa la respiració. I poquet a poquet baixes talons i portes les mans al centre del pit. Tal qual, inhales, tornes a pujar, braços amunt. Tornem a pujar talons. I portem la part alta del tronc cap al costat dret. Inhala al centre. I exhala al costat esquerre. Tornes a pujar al centre. Mantens aquí, observant-te. I poquet a poquet baixes, talons, mans al centre del pit. I anem al principi de l'estivilla. Continuem mantenint els peus junts, separant una mica talons. Inhales i puges els braços amunt. Exhales i et plegues endavant des de la cadera. Deixa les mans al terra. Si necessites flexionar genolls, flexiona. Tot el pes cap a les puntetes dels dits de les mans, dels dits dels peus. Elevant els isquions. Si estàs còmode, pots estirar cames. Però continues portant el pes cap a les puntetes dels dits. Portant la coroneta cap a terra. Inhala, mira endavant, allarga't. I exhalant, portes la cama dreta enrere i després l'esquerra. Baixes els genolls, el pit i la barbeta. Inhales, puges una cobra. I exhales per anar a Adho Mukha. Recol·loca la postura si necessites fer el pas una mica més curt, si necessites flexionar genolls. Recorda relaxar el coll, la mandíbula. Porta el pes cap als talons, no importa si no arriben a terra. Sigues honesta i adapta la postura a les teves necessitats. Ves caminant cap a les mans. Allarga't ben endavant i exhala, plegar-te.
Recorda portar el pes cap a les puntetes dels dits. Posa les mans a la cintura, inhala i allarga't per anar pujant el tronc. Vale. Un cop d'alt, portarem el peu dret per davant de l'esquerra, juntant el taló amb el dit gros del peu esquerre. Vale. Mans al centre del pit. I aquí vas flexionant els genolls el que puguis, portant el pes enrere, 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 enrere. Inhales per pujar. Tornem-hi. Baixes. Molt poquet a poquet, portant el pes enrere. Tornes a pujar. Puges braços amunt i flexiones. Vas baixant el que puguis. Tornes a pujar. Vale, relaxem els braços. Anem a fer l'altre costat. El peu esquerre davant, el dret darrere. Mans al centre del pit. I poquet a poquet flexiones, portant el pes enrere. Inhala per pujar. Exhala, baixa un altre cop, poquet a poquet. Inhala, puja. Pugem braços amunt i baixem. Pes ben enrere. Inhala per pujar. Deixem els braços i desfem els peus. Tornem al principi de l'estrella. Separa una mica talons. Inhala, puja braços amunt. Exhala si et plegues. Fins allà on tu puguis. Si necessites flexionar genolls, flexiona. El pes ben endavant. Amb la propera inhalació, allarga't endavant. I amb l'exhalació portes la cama esquerra enrere, a la dreta. Baixes els genolls, el pit i la barbeta. Inhala per anar una cobra. Els colzes cap a tu, cap a les costelles. I obre les espatlles. I ara exhala. Vas poquet a poquet, t'aniries cap amunt, anar a nuca. Adapta't. I fes els moviments que necessitis. Empeny amb les mans fort cap endavant per ajudar-te a portar el pes enrere. Flexiona els genolls. Els isquions van cap al cel, relaxes la mandíbula, la musculatura de la cara, el coll. Inhales per caminar cap endavant. Allargues l'esquena, mira endavant. Exhala't i plega't. Portant el pes endavant, coroneta cap a terra, isquions cap al cel.
Mans a la cintura, inhales, puges al tronc. Vale? Anirem a portar el peu dret creuat per sobre, creuem la cama per sobre de l'esquerra i si podem passem el peu per darrere del bastó esquerre. Vale? Si és possible, si no estem aquí, no passa res, enganxem el peu al bastó per la part de fora. I si podem, l'enrosquem per la part de dintre. Vale. El braç esquerre en la recta davant teu, passes el dret per sota i intentes juntar palmells. Si no arribes a juntar palmells, t'agafes allà on arribis. Vale? Porta colzes endavant. I respira. Observa els teus pensaments, el teu diàleg intern, la teva respiració. Poquet a poquet desfas les mans i desfas les cames. Separa peus en pla de les caderes i observa't aquí un moment. Com t'estàs sentint? Què t'estàs dient? Observa si t'estàs respectant, si estàs acceptant la teva veritat. A poc obres els ulls i fem l'altre costat. Deixes la cama dreta al centre, portes pes en aquesta cama, creues l'esquerra per davant i vas a enrotllar el peu, braç dret en angle recte davant teu, l'esquerra va per sota, junta palmells si pots, colzes endavant, braços que s'empenyen un contra l'altre, les cames també. Busques aquí el teu equilibri. Si et descentres, observa què és el que ho provoca. I poquet a poquet desfem braços, desfem cames. Vale? Obrim les cames amb un pas ben gran. Si pots, intenta portar els ditets dels peus cap endintre i els talons cap en fora. Neutralitza la pelvis, mans a la cintura. Respires aquí. Inhala, obre el pit i exhala. Et plegues el que puguis. Mantenint l'esquena allargant-se ben recta, endavant. Com si t'estiressin de la coroneta, allargant tota la teva columna vertebral.
Ves portant el pes cap a les puntetes dels dits dels peus. Inhala i puja el tronc. Vale? Obres els braços, encreu. Tornarem a baixar. Baixes, poquet a poquet, i vols portar el pit paral·lel a terra. Continues portant el pes cap a les puntetes dels dits. Veuràs que els isquions s'obren, volen anar cap al cel, es separen una mica els glutis i activa el teu centre per mantenir-te aquí. La barbeta continua cap al coll. Inhala per tornar, pujar amunt. Relaxa braços. Mans a la cintura, baixarem un últim cop. Inhala, obres el pit, barbeta cap al cel. Exhales, ja et plegues. I relaxa els braços. Deixa que el tronc pesi cap endavant, portant el pes a les puntetes dels dits dels peus. Inhala, mans a la cintura, exhales aquí, i inhales i puges allargant. Vale. Tanquem cames, poquet a poquet. Deixem els peus a l'amplada de les cadires, mans al centre del pit. Inhala aquí i exhales, puja els talons, flexiones els genolls. Així. Vale. I anirem baixant cap a baix, mantenint una línia entre la cadera i les espatlles, mantenint l'esquena el més recta possible. Anem baixant, molt poquet a poquet. No ens deixem caure fins a baix. Mantenim en un punt en el que ens sentim treballar. I poquet a poquet tornem a pujar. Baixem els talons. Tornem-hi, pugem talons. I baixem, flexionant els genolls. Mantenint aquesta línia entre les espatlles i les caderes com si estiguessin connectades. I tornem a pujar. Baixen els talons. Últim cop, ara sí, anirem fins a baix de tot, flexionar genolls. Ves baixant, poquet a poquet. Fins baix, fins a seure'ns els talons. Mantenim aquí. Inhala, puja, braços amunt. Poquet a poquet, mans al centre del pit. I baixa, talons cap a terra.
si els talons no arriben a trepitjar el terra o et quedes aquí, que és més difícil, has d'aguantar amb més força, o et col·loques una manta per trepitjar alguna cosa, mantenir-te estable. Si pots, peus paral·lels entre ells, intenta que no s'obrin cap enfora, fins al que sigui possible, i juntes les mans al centre del pit, portes els colzes per dins dels teus genolls i obres aquí. Obre el pit, espatlles enrere, respira. Tanca els ulls si vols. Poquet a poquet, tanquem. Sí, i tornarem a pujar cap amunt. Puges braços cap amunt i vas pujant. Intenta mantenir l'esquena recta. I exhalant al centre del pit. Obrirem els peus cap enfora, les cames obertes. Flexiones els genolls. Intenta que els teus genolls estiguin just a sobre dels teus turmells. Deixa les mans cap amunt, a sobre els genolls, o si vols, apoyades, com vulguis. I aquí, poquet a poquet, puja talons. Baixem talons. Puja talons. Baixa talons. I l'últim cop. Baixa talons, estirant cames. Tanca el peu esquerre, obre braços en creu, mira cap endavant, cap a la mà dreta i vas endavant i cap a baix fins on tu arribis, mà esquerra ben amunt amb el palmell com el teu pit, en direcció cap al costat. Mira la mà que tens a dalt, obre bé la cadera. Busca aquesta línia, aquest pla amb tot el teu cos, que no estiguis caigut cap endavant. Inhala per pujar, canviem, girem els peus, mirem a la mà esquerra i portem el tronc endavant i cap a baix. Mira la mà que tens a dalt. Inhala per pujar. Tanquem el peu i anem tancant les cames. Entrellacem els dits de les mans per darrere de l'esquena. Inhales, aquí obres el pit, puja la barbeta cap al cel. I exhala, plega't endavant i deixa que els braços pesin, que el cap pesi. I ves portant el pes cap a les puntetes dels dits dels peus. Com si volguessis desenganxar els talons a terra. Ves tendejant, portant el pes una mica endavant, una mica enrere, endavant, enrere, però cada vegada vas una mica més endavant i observa aquestes sensacions que generes. Cada vegada vas pujant una mica més els talons
Observa les sensacions. Intenta deixar el cap relaxat. Mira les puntetes dels dits grossos, porta tot el pes endavant i ara sí, puja talons. Si necessites flexionar genolls, flexiones, si pots mantenir cames estirades, mantens. I poquet a poquet, genoll, talons a terra, relaxes braços. Deixa les mans a terra. I flexiones genolls. Obres genolls cap als costats una miqueta, deixant peines a terra. Allargues braços endavant i et vas assentant els talons. Deixes el front a terra. Molt poquet a poquet t'incorpores, tanques genolls, deixes caure el culete cap a un costat, vale? Deixa la cama esquerra flexionada, agafes la cama dreta, una mica més amunt de l'alçada del turmell i per sota del genoll. Des d'aquí, vale? O per la cuixa millor. Des d'aquí vols sacsejar la cama dreta, deixant el turmell al peu mort, deixant que es mogui sol, sí? Mobilitzant la cama, mobilitzant el turmell, el peu, deixant que es relaxi. Si vols agafar la cama amb les dues mans com et vagi millor. Hem treballat bastant els peus avui amb els equilibris. Sí, relaxem aquí. Vale. Agafa, pares el moviment i agafes i passes els dits de la mà per entremig dels dits del peu, entrellaçant-los, sí? El que puguis, portant-los el més a baix possible, fent l'enllaç, i aquí mobilitzes el turmell cap a un costat, fent cercles, moviments lents, canvia el sentit. Deixem anar. Ok, fem l'altra. Agafes la cama, com et sigui més còmode, i relaxa el peu, relaxa el turmell, deixa que es sacsegi, no hi ha cap tensió en l'articulació. Parem el moviment i entrellacem els dits de la mà dreta amb el peu esquerre, els dits del peu. Vale. Agafes per sobre del turmell de cama i fas cercles. Intenta ampliar el moviment. El peu no es mou,
És la mà la que et fa el moviment circular i canvies. Deixa l'enllaç amb els dits, flexiones els genolls, t'abraces i poquet a poquet vas baixant vèrtebra a vèrtebra, la columna cap a terra, flexiona els genolls, cap al pit, t'abraces, si vols gronxa't cap a un costat i cap a l'altre. Fas un massatge a la zona lumbar i a la zona del sacre. Deixa els peus al terra, a l'amplada de les teves caderes, les mans als costats, pel tronc, palmells cap a terra. Si t'arribes a agafar-te els turmells, te'ls agafes, com vulguis, i aquí inhala i puja caderes amunt i et quedes a dalt. Empeny amb el cap, amb els omoplats, amb les espatlles i amb els talons per elevar-te tot el que sigui possible, apropant el pit cap a la barbeta, no la barbeta, cap al pit. Respira la postura. Continua observant aquesta veritat en tu, aquesta honestedat. Inhala un cop més aquí i exhala profundament per deixar, per relaxar, buidar-te. Deixa que els genolls caiguin cap als costats, juntant les plantes dels peus. Entrellaça els dits de les mans i porta els braços enrere. Relaxa els braços, deixa'ls recórrer el terra. Tanques els genolls, deixes els peus en amplada de les teves caderes i portes els genolls tal qual, cap a la dreta, la mirada cap a l'esquerra. Inhala per tornar cap al centre i genolls cauen cap a l'esquerra, la mirada cap a la dreta. Inhala cap al centre. I aquí, a poc,
Vas buscant la teva postura de Shavasana, deixant que els peus caiguin cap als costats, els braços relaxats als costats del tronc. Recorda tapar-te per mantenir l'escalfor del teu cos. T'acomodes, estirada o estirat. Deixa la teva respiració fluir natural. Observa el pes del teu cos, com es va abandonant cap a terra. Relaxes la musculatura, relaxes la pell, la sents suau. Sents com descansen els teus òrgans. Sents com es relaxen els teus ossos. Vas sentint com tot el teu cos es va tornant suau. Les sensacions són cada vegada més sutils. Fes una inhalació profunda. Reconnecta amb el moviment de la teva respiració. Observa aquesta onada, aquest anar i venir constant.
a poc fes moviments amb els dits de les mans i els dits dels peus per anar tornant. Deixes caure el cap cap al costat dret, cap al costat esquerre. Fas els moviments naturals que el teu cos et demani. T'acabes girant cap a la dreta per ajudar-te a incorporar-te. Estàs en una postura còmoda. Mantens els ulls tancats. T'observes ara el teu cos, la teva ment, les emocions. Junta les mans al centre del teu pit. Connecta amb aquesta veritat interna teva. Porta les mans al front, porta les mans als llavis i al centre del teu pit. Per alinear la veritat, allò que penses, dius, fas i sents. I t'agraeixes aquest moment per tu. Namasté. I moltes gràcies. Espero que hagueu disfrutat la pràctica i sempre que voleu em podeu escriure. Moltes gràcies. Que tingueu un bon dia.